Per començar, jo us vull felicitar només pel nom, perquè Caliu és un nom preciós, és un nom maquíssim per treballar amb joves, nois i noies, perquè Caliu vol dir tendresa, vol dir escalforeta, vol dir que és un lloc que t'hi trobes bé, que és un lloc on t'hi vols estar, no? En català sempre diem, oh, hi havia un bon Caliu, no? Per tant, primer, enhorabona per aquest nom que vau saber triar i que diu molt de la feina que feu, no? Perquè jo penso que feu un treball molt gratificant. Jo que he treballat molts anys amb canalla, és preciós quan podem ser capaços de demostrar que tot ésser humà, i per tant també les persones petites i els joves, tots tenen una quantitat de qualitats impressionants que cal recuperar, que cal treure, que cal portar a la llum i que cal fer-ho amb moltíssima dignitat, no? No tothom val per tot, però tots valem per moltíssimes coses. I això és el que penso que fa Caliu, no? Rescatar totes aquestes qualitats i positivitats que tenen cada una d'aquestes persones, d'aquests joves que teniu, no? Per tant, felicitats per aquests 25 anys de rescatar qualitats i de rescatar dignitats. I felicitats també per com ho feu, perquè això es podria fer de moltes maneres. Es podria fer d'una manera vertical, que potser funcionaria igual de bé. Es podria fer d'una manera més autoritàriament reconeguda, que, bueno, com vols puestos. Vosaltres ho feu de manera horitzontal, vosaltres ho feu treballant amb la gent, amb els pares, amb la comunitat on te viuen i on estan aquestes joves, i això diu molt també del que preteneu, perquè això forma part de la qualitat amb la que voleu rescatar les capacitats i diu molt de la qualitat amb la que voleu també mantenir i palesar la dignitat de totes aquestes persones. Voleu fer-ho d'una manera participativa, d'una manera oberta, d'una manera horitzontal i d'una manera on ells mateixos i elles mateixes puguin dir què en pensen de la manera com se'ls està donant un cop de mà, com a tothom, perquè ells puguin demostrar el que són, persones de primera categoria. Per tant, enhorabona per aquests 25 anys, tant de bo no calguessin 25 anys més, però com que caldran, continueu fent-lo com ho feu, perquè això us honra a vosaltres i indirectament ens honra a tots els que podem gaudir de saber i de conèixer una experiència com la de Caliu. Endavant amb el Caliu, endavant amb recuperar les capacitats i les dignitats de les persones joves, de les persones petites, i endavant sobretot amb la manera com ho feu. Així podem construir un nou país, amb persones de primera categoria com són les que estan i surten de Caliu. Merci. Volia aprofitar aquest vídeo per expressar tot el nostre suport, el meu suport personal al grup Caliu per la feina que fa, per la feina que feu i per la feina que feu especialment amb gent que segur que ho necessita, que ho mereix, i per el suport que doneu a totes les famílies que segur que ho valoren moltíssim. Ànims i endavant. El grup Caliu feu 25 anys i com a alcaldessa de la ciutat de Barcelona, de tot cor us vull desitjar felicitats. Però no només dir-vos felicitats, sinó sobretot moltíssimes gràcies, perquè vosaltres sou les imprescindibles, sou les que teniu cura, estimeu les persones d'aquesta ciutat i per això us necessitem, per això sou l'exemple que nosaltres volem seguir. Des de la institució ens tindreu al vostre costat per fer de Barcelona la ciutat de les persones, una ciutat més amable, més humana, on tothom tingui les mateixes oportunitats. Un petó molt gran i moltíssimes felicitats. És un plaer, com a presidenta del Parlament, felicitar-vos per aquests 25 anys del grup Caliu. Teniu el meu reconeixement i el meu agraïment per la tasca que feu per ajudar a les persones amb discapacitat intel·lectual perquè tinguin una vida millor, una vida més digna i que siguin més feliços. També pel suport que doneu a les famílies i al seu entorn. Crec que sou un exemple d'aquesta societat que tenim, d'aquest país que tenim, on hi ha entitats implicades, solidàries, que treballen per fer aquest país millor que tots volem. Res més, desitjar-vos que tingueu un molt, molt feliç aniversari i que pugueu fer aquesta tasca social, aquesta tasca solidària, durant molts, molts anys més.